Hola, bon dia, amics de Camacuc. El meu nom és Burguitos i porto ja més de 20 anys dibuixant en la revista. Estem en el meu estudi i vaig a fer un dels meus dibuixos, dels meus personatges. Anem cap allà. Doncs vaig començar, vaig a fer a Blai, que és el personatge que faig en la revista. Es comença per l'encaix. Té que ser rapidet, que siga àgil. Vinga, per ahí. I es comença con el watch, perquè jo m'ha dit tens que fer un watch. I dic, vinga, pena negra. He desempolvat els meus utensilis. Al principi se treballa un poquet com si fos aquarela, més transparent. Aunque jo en la revista actualment treballo molt més, el color el poso digitalment, però bueno, anem a fer-ho més a l'antigua usança. El guaix és una pintura opaca que pots cobrir totalment, aunque deixa veure el color que n'hi ha baix, no és com l'acrílic, que ese sí que cobrís totalment, o l'óleo. Però es treballa després com blanc, o l'aquarela no. L'aquarela deixem el blanc del paper, doncs el guaix sí que se pot aconseguir efectes superposant. Anem a donar-li un poquet més de volumen. Al principi el robot el feia Noel. Ja fa uns anys que ja he decidit posar-li roba i la vaig canviant. Anem a fer-li roig millor. En l'aquarela es treballa
del clar al fosc. En el guaig el procés és invers, perquè perquè podem superposar colors. M'agrada donar-li volumen, no? Treballar el color, li dedique temps. No posa colors plans. Es pot combinar diferents materials. Començar en aquarel·la, luego superposar el guaig, treballar amb rotulador després, o plumilla, tinta xina. Com veieu, no n'hi ha dos pinzellades iguals. Bueno, estic fent molt rapidet, Això fa... Estic repassant un poquet més el negre, que tinga més presència. Estic donant-li algun brillo que tinga més volumen. Però se fundix en el color de baix. No és blanc. Vaig a firmar-ho. Pues espero que us hagi agradat i ens veiem en el pròxim Kama Cook.